Amics i amigues, el blanc del mes d'abril, ens quedem aquí al Penedès, Baix Penedès, és a dir, prop del mar, zona plana, Xarel·lo 100%, evidentment. Penedès, Xarel·lo, és la fórmula. Però és un Xarel·lo una mica diferent. Aquí tenim criança amb bota, criança amb àmfora de terra i criança amb damajuana, que és com uns dipòsits de vidre, també. Això li ofereix complexitat al vi. Per tant, no trobarem frescor i agilitat, trobarem profunditat. Llavors, recomanacions. Temperatura de servei, que és una mica més calent que la temperatura de nevera, eh? És a dir, 8-10 graus. Tipus de plats. Plats que tinguin sabor, tipus sardines, pel greix de la sardina. Marís, però marís cuinat, que tingui una miqueta de textura, de salsa. Fins i tot plats de carns blanques. I, perquè no, formatge és fantàstic, també. Val? Aquí no trobem aquell punt cítric, sinó trobem més notes una mica més d'herba mediterrània, herba seca, notes una mica fins i tot dolcetes, de mels, notes una mica de fruits secs torrats, és a dir, complexitat, val? Per tant, és un vi per prendre ara, no seria un vi per potser per una època més estiuenca, val? Us recomano que el tasteu, seguim les recomanacions a veure si us agrada el que us dic, i em dieu, vinga, salut!